El Defensor és una novel·la històrica que ens explica els fets des de la detenció de Lluís Companys a França per part dels nazis fins al seu judici i la seva execució a Barcelona, a l'octubre de 1940. En aquella època, Espanya era governada pel règim franquista, que just acabava de guanyar la guerra. En aquest context van decidir fer un judici que havia de ser un tràmit, una farsa, i dintre aquesta farsa van designar a un militar que havia lluitat la guerra en el bàndol nacional per ser l'advocat defensor de Companys. Ramon de Colobí, així es deia aquest defensor, va rebre l'encàrrec de defensar Companys i tothom esperava que formés part de la farsa, del tràmit, però ell, des del minut zero, es va rebel·lar contra el que tothom esperava d'ell i va apostar per fer allò en el que realment creia. I allò en el que realment creia era la justícia. I ell creia que Companys es mereixia un judici just i que ell, com a advocat defensor, l'havia de defensar de la millor manera possible. Colobí va portar aquesta idea fins a les últimes conseqüències, fins al punt que es va enfrontar en diverses ocasions amb alts càrrecs del règim franquista i fins al punt que la seva integritat física va arribar a perillar. Evidentment, aquesta actuació de Colobí va tenir unes conseqüències molt grans a la seva carrera, fins al punt que pocs anys després de la seva actuació en el judici de Companys no li va quedar una altra alternativa que fugir a l'exili, malgrat haver lluitat la guerra en el bàndol nacional.